Hola una altra vegada. Ara ens toca València. Recordeu quin dia és avui? Ahir va ser dimecres. Aixina és que avui és dijous. Dijous, dia 21 de maig. Anem en valencià, mireu. Anem a posar la pàgina 186 i 187 del llibre. Es titula Escriu el peu de foto. Peu no significa el pie de les parts del cos. Un peu de foto és el que escrivim baix d'una foto per a explicar el que apareix en ella. Ara, nosaltres les fotos les guardem en l'ordinador o en el mòbil, però si hi ha fotos que ens agraden molt, les podem imprimir i fer un àlbum, que és com un llibre amb moltes fotos. Doncs moltes vegades a aquestes fotos baix els escrivim un peu de foto, que és una explicació del que apareix en aquesta foto. Per exemple, ací tenim una foto de Miquel, que és la seva germana Joana, la seva tia Roser i un ninot de neu. Com ho sé? Doncs perquè Miquel ha escrit al peu de foto que això és el mes de gener, Joana, la tia Roser i jo fem un ninot de neu. En la següent foto, Marc ens explica. Març, dinar familiar, a cals iaios amb la tia Roser. Per tant, si este és Miquel i esta és la germana Joana, ací podem veure altres familiars, que són els iaios i la tia Roser, que ja eixia en la foto d'abans. I per últim tenim una foto de Miquel i la seva germana que estan en la platja. I ens explica Miquel. Abril, Joana i jo envolem el catxirulo a la platja del Saler. Ara tenim unes preguntes per a respondre. Si hem prestat atenció i ens hem fixat bé en les fotos, sabrem respondre-les superbé. On envola el catxirulo? Què vol dir ¿dónde? On envola el catxirulo? Això és el catxirulo, Amb qui està? Amb qui està Miquel envolant el catxirulo? Quan dina amb la família? Quan dina Miquel amb la seva família? En quin mes? Amb qui fa el ninot de neu en esta foto? Qui li ajuda a fer el ninot de neu? Quan ja tingueu aquestes preguntes resoltes, passarem a la pàgina del costat. En esta pàgina has d'escriure tu els peus de foto. Miquel ens ha deixat unes quantes fotos del seu àlbum. Esta d'ací, que passa al mes de febrer. Esta, que passa al mes d'abril, i esta, que passa al mes de maig. I vosaltres heu d'escriure el peu de foto, el que està passant en eixa foto. Vos he fet a la programació d'avui una xicoteta ajuda, unes pistes per a poder escriure els peus de foto. És un poquet de vocabulari. Per exemple, això, quan complim anys, es diu aniversari. Estos d'ací són els amics de Miquel. Estos ja hem dit abans que eren els iaios. Això és una disfressa, un disfraz. I l'últim, quan tot el món va disfressat, nosaltres enguany es vam disfressar de pingüins a la festa de Carnestoltes, de Carnaval. Si ja hem après este vocabulari,
hem vist les fotos i hem llegit les paraules, podem ja pensar què anem a escriure en els peus de fotos. Febrer, Joana i jo. Mireu a veure què han fet Joana i Miquel per a escriure-ho ací. En el mes d'abril és un mes molt important per a Miquel perquè mireu què passa. Ací al peu de foto escriviu el que podeu veure a la foto. Què està passant ací? I el mateix amb esta última foto que passa al mes de maig i que escriureu ací qui participa i on estan els personatges. I ja estaria. Això és el que hem d'escriure de valencià per avui. Espero que vos aprofite el vocabulari. Esteu aprenent un muntó i jo estic molt contenta. Aixina és que a seguir així. Una besadeta i a seguir igual de bé.